Aquesta vegada ha anat millor, no? Sí, però què podríem fer per millorar-ho? Jo crec que podríem fer càlids a les portes. Sí, i també podríem posar portes automàtiques perquè es pugui obrir més ràpid i perquè la gent pugui passar més ràpid. Són bones idees. Sí. Aprofitant l'optativa de robòtica podríem fer els plànols, Sí, com Sí. alguna cosa. fer el disseny i això. Mm.